Som aquí, ja hem arribat. Els disculpin les molèsties, ha tornat. Però amb un petit canvi. Dimarts no, dimecres. Una altra cosa que hem canviat És l'horari. l'horari, perdona. Horari de 8:30. A 9:30. Hi haurà cosetes noves, hi haurà seccions noves. Tindrem un reporter que es voltarà el món i les revistes per portar-nos el millor de cada cosa. Tindrem un mestre que farà el primer monòleg del dia. Tindrem el poeta vingut des de Sud-amèrica I també el dubte de la setmana. amb això de què és l'Ursenapi. I a partir d'ara, el dimecres serà... Un dia del disculpin. Disculpi les molèsties, ja no fem programa el dimarts, sinó que ho fem dimecres de 8:30 a 9:30.